Els bombers voluntaris de dos parts de les comarques de Lleida es queixen de l'estat de les instal·lacions on treballen. Els de les Borges Blanques ja no fan cap sortida en protesta perquè fa tres hiverns que estan sense calefacció ni aigua calenta. Tot i que té menys de 10 anys d'activitat, el parc presenta nombroses deficiències. Els bombers voluntaris de Seròs denuncien que el parc, que té 20 anys, és insalubre i han donat un ultimàtum de 6 mesos a la Conselleria d'Interior perquè resolgui el tema i eviti així mesures de protesta. Intentar que se posi una miqueta de solució. No creuen que sigui tan difícil, però vull dir, la gent se desmotiva i es desgana amb aquestes coses. Repercuteix en la seguretat i en les sortides que es puguin efectuar en el territori, però no pot ser que sempre s'exigeixi als mateixos fer un esforç i els altres no en facin. No? Mancances en vestuari, en equipaments, és cert, i tenim ja auditades aquestes mancances i les tenim també pressupostades. I per tant, és intenció del govern donar-li resposta perquè no podem tenir els parcs de bombers i el cos de bombers amb la situació que actualment estan. Convocarem abans de l'estiu 350 places de bombers voluntaris.